Ayer por la noche me dirigí al conjunto de la ciudadanía de Cataluña para hacer una primera valoración de los resultados electorales y ahora es el momento de darle continuidad. Responsabilidad y honestidad son los dos valores que he querido que guiaran mis decisiones políticas, siempre que era el momento de asumir responsabilidades, de hacer un paso adelante. Lo he hecho y ahora también por el bien de Cataluña y el bien de Esquerra Republicana también es el momento de hacer un paso adelante. Por responsabilidad con Cataluña y con Esquerra Republicana, esta mañana he comunicado a la Permanente Nacional de mi partido mi decisión de no tomar el acta de diputado y, por lo tanto, no formaré parte del próximo Parlamento de Cataluña y abandonaré la primera línea política. Inicio una nueva etapa, pero con el mismo compromiso, compromiso de los valores republicanos, un compromiso con la independencia de Cataluña, dels països catalans y por la justicia social, y ayudaré... a mi país y al, al partido que me representa, al partido que amo. En las próximas semanas dedicaré mis esfuerzos, en primer lugar, a facilitar una transición desde el Gobierno en funciones eh, en Cataluña hasta la elección de un nuevo presidente de la Generalitat y el Gobierno en funciones seguirá sirviendo al país hasta que se produzca un relieve. Y, en segundo lugar, facilitaremos una transición en Esquerra Republicana, desde mi rol de coordinador nacional de la formación, para cerrar un ciclo electoral de malos resultados y contribuir a abrir un nuevo ciclo de crecimiento. Y yo estaré aquí para ayudar a cuidar y preservar el proyecto, que es lo mejor que tenemos. Tenemos unas siglas históricas, tenemos historia, pero tenemos mucho futuro. También quiero decirles que nos sentimos orgullosos del trabajo hecho de las transformaciones que hemos impulsado desde el Gobierno de Cataluña en muchos ámbitos y también de haber liderado una estrategia de negociación que ahora otras formaciones pues, también uh, asumen como propia. No ha sido un mandato fácil, COVID, guerra en Ucrania, sequía, revertir los recortes, pero hemos conseguido grandes éxitos y la situación hoy económica en Cataluña es mejor que hace tres años. Los servicios públicos han acabado con los recortes y tienen más dotación de recursos, un 30% más, y más trabajadores públicos con mejores condiciones que antes. Hemos atendido la emergencia en el ámbito del alquiler y hemos dado nuevas oportunidades en la educación con la gratuidad del segundo curso en las escuelas infantiles. Hemos apostado por la lengua catalana y por las energías renovables. Y nos sentimos orgullosamente como el gobierno más feminista de la historia de Cataluña. Pero la oposición al gobierno independentista y de izquierdas ha ganado las elecciones. PSC y Junts han ganado, han conseguido su propósito y por lo tanto les corresponde a ellos gestionar el nuevo escenario. Esquerra republicana será elemento de desbloqueo, asumiendo la plaza que nos ha reservado la ciudadanía, que es desde la oposición en el Parlamento de Cataluña. Y quiero agradecer a todas las personas que durante estos tres años de presidencia me han acompañado, con las que hemos colaborado, con todas las que hemos construido proyectos en ámbitos muy diversos. En primer lugar, a los servidores públicos de Cataluña, pero también a los equipos políticos y profesionales, a las entidades, a los movimientos sociales, al mundo económico y de la cultura, al movimiento feminista y también a todas las instituciones y personas que me han acompañado. Y ser presidente de Cataluña, para, sí, para mí, ser presidente de Cataluña ha sido el honor más grande de mi vida y voy a continuar trabajando al servicio, desde un nuevo rol, pero seguir trabajando al servicio de mi país y de la gente que quiero, que son los catalanes y catalanas. Presidenta, ahora sí, en directo para la sexta, quería preguntarle, ha dicho varias veces ahora y anoche también que el papel de Esquerra Republicana es estar en la oposición, pero ¿habrá una investidura? ¿Habrá una votación? Me gustaría saber... ¿Qué ha decidido Esquerra Republicana, además de estar en la oposición, como han determinado las urnas? ¿Cuál será el voto? Si se están planteando la abstención, si están pensando en la opción ILLA, o como ha dicho hoy Puigdemont, si él va a la investidura, ¿ustedes qué van a hacer? Gracias. Muchas gracias. Mire, el partido se va a pronunciar uh, cuando decimos que iremos a la oposición. Oposición es oposición. Y desde aquí, trabajar para contribuir a mejorar el país. Por lo tanto, en los próximos días, Esquerra Republicana continuará reafirmando lo que hemos dicho. Es decir, no estaremos para facilitar a uh, una investidura del Partido Socialista y no participaremos de um, operaciones que necesitan del acuerdo de Junts y PSC. Es que Republicana se mantendrá en la oposición, que es donde nos ha, donde nos ha situado la ciudadanía. Sí, pueden comenzar. ¿Pueden comenzar? Bé, molt bon dia a totes i a tots, molt bon dia a tothom. Ahir a la nit em vaig dirigir a la ciutadania per compartir una primera valoració dels resultats electorals i ara és el moment de donar-hi continuïtat. Responsabilitat i honestedat són els dos valors que inspiren i que han inspirat la meva actuació política. Quan he hagut d'assumir responsabilitats, fer passos endavant pel país i pel meu partit ho he fet. I ara també ho faré, per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i, per tant, que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i, per tant, que abandonaré la primera línia política. Inicio una nova etapa, però amb el mateix compromís. Una Catalunya justa i independent. Però ho faré des d'un altre lloc, i ho faré continuant ajudant el país que estimo i el partit, Esquerra Republicana, el partit que em representa. Per tant, en les properes setmanes centraré els meus esforços en primer lloc a facilitar una transició des del govern en funcions fins a l'elecció d'un nou president de la Generalitat. Seguirem servint el país, el govern, fins que es produeixi el relleu. En segon lloc, facilitant també una transició Esquerra Republicana des del meu rol de coordinador nacional per tancar un cicle electoral de mals resultats i contribuir a obrir un nou cicle de creixement. Jo hi seré, i seré per ajudar a cuidar i a preservar el projecte, que és el millor projecte que tenim. Esquerra Republicana de Catalunya tenim les sigles amb el capital polític i històric més important del país. I això ens sobrepassa a totes i a tots. Aquesta història i sobretot el futur que està per construir ens deixa a cadascun de nosaltres en una posició secundària davant del projecte que hem de continuar reforçant. També vull compartir que ens sentim orgullosos i em sento orgullós de la gestió i de les transformacions que hem impulsat en tants àmbits, en els àmbits econòmics i socials, i també ens sentim orgullosos d'haver liderat l'estratègia de negociació, d'haver desbrossat el camí en solitari que ha permès acabar amb la repressió. No ha estat fàcil, però creiem que deixem les bases del país millor i que d'aquí uns anys moltes de les polítiques avantguardistes iniciades seran reconegudes per pioneres i per estratègiques. Estic convençut que el temps posarà en valor l'extraordinària feina que hem fet el govern republicà en aquests tres anys. Ha estat una legislatura dura, hem hagut de continuar lluitant contra la repressió de l'Estat mentre es negociàvem. Vam iniciar la legislatura amb nou presos i preses polítiques tancades a la presó, amb exiliats i centenars de causes pendents. I l'acabem havent aconseguit l'alliberament dels presos, amb el delicte de, la se de sedició derogat i amb l'amnistia a punt d'entrar en vigor per fer que retornin els exiliats i caiguin totes les causes obertes. Però no només, hem hagut de fer front a les darreres onades i conseqüències de la pandèmia de la Covid a l'inici del mandat, a un atur que estava pels núvols, a unes retallades que encara eren vigents i uns serveis públics molt castigats, una guerra d'Ucraïna amb efectes socials i econòmics de mundial, amb una inflació que s'ha menjat bona part dels ingressos de les famílies i patint la pitjor sequera de la història del nostre país. Però, malgrat tot, avui puc dir que deixem un país infinitament més ben preparat que el que vam trobar. Amb rècord d'ocupació, les millors dades d'atur dels darrers 16 anys, amb rècord d'exportacions i d'inversió estrangera, amb més mestres, més personal sanitari i més Mossos que mai a la història, amb un increment del pressupost de l'estat del benestar a Catalunya, del pressupost de la Generalitat del 30%, i havent acabat per fi amb les retallades del 2010 que tant de mal ens han fet amb la major inversió en cultura de la història de la Generalitat, apropant-nos al 2% del pressupost, amb l'infantil 2 gratuït i la ràtio més baixa d'alumnes per professor a l'escola pública. Hem regulat el preu del lloguer i hem impulsat 10.000 pisos de lloguer social en només dos anys. Hem tornat a apostar pel català després d'anys de deixadesa, especialment en el món audiovisual, fent que sigui a les plataformes de televisió i que hi torni bé dibuixos en català o la plataforma 3CAT. Hem impulsat de nou les renovables, que estaven aturades, i deixem el país preparat per les sequeres futures. Som el govern més feminista de la història de la Generalitat fins ara. Hem trencat tabús, hem garantit el dret a l'avortament a tot Catalunya, a tot el país, i hem convertit Catalunya en un país líder, pioner al món, en la lluita per aconseguir l'equitat menstrual. I això sí, ho hem hagut de fer assumint contradiccions, potser masses contradiccions, per poder tirar endavant els projectes i fer avançar el país per la majoria de la ciutadania. Joan Fuster va dir que les nostres contradiccions són les nostres esperances i les esperances i les realitats assolides pesen molt més que les contra contradiccions inevitables que hem hagut d'assumir. Però els resultats són els que són. L'oposició al govern republicà, l'oposició representada per PSC i Junts per Catalunya, ha guanyat, s'ha imposat a les urnes i han aconseguit la victòria. El bloqueig permanent que han fet Junts i PSC ha impedit que poguéssim tirar endavant les transformacions que estàvem impulsant. I per això ara els correspon amb ell gestionar el nou escenari. Esquerra Republicana ha decidit ser element de desbloqueig i assumir el nostre lloc a l'oposició que ens ha assignat la ciutadania en les eleccions d'ahir. També s'ha de constatar que s'ha perdut la majoria independentista i que el país electoralment ha girat a la dreta com està passant en altres països d'Europa. L'independentisme ha d'encarar el futur reivindicant-se com un projecte polític necessari pel nostre país. Sense llibertat nacional no podem aspirar a la plena justícia social. I ho hem de fer assumint la realitat, però per transformar-la, no per conformar-nos-hi. Ho hem de fer lluny de personalismes i de batalles estèrils. I ho hem de fer, amb aquests criteris, més encara avui que tothom assumeix l'estratègia que Esquerra Republicana hem liderat aquests anys, que és l'estratègia de la negociació per resoldre el conflicte polític entre el poble de Catalunya i les institucions de l'estat espanyol. Aquestes eleccions del 12 de maig, doncs, bossen un canvi de resant, tant per al partit com per al país. Treballarem, estic convençut, i jo ho faré des de la nova posició que adoptaré, des d'una línia de suport, d'acompanyament als meus companys de partit. Treballarem per obrir un nou cicle d'esperança i de llibertat. I contribuiré des del meu nou lloc, però sempre al costat de la gent i al costat de Catalunya. Agraeixo el país sencer, la generositat que ha demostrat en mi, a totes les persones que han col·laborat durant la meva presidència a que els projectes que hem impulsat esdevinguin una realitat. En primer lloc, els servidors públics, també a tots els equips polítics, a tots els professionals de molts àmbits, a les entitats i moviments socials, al món econòmic, al món del treball i al món de la cultura, a totes les institucions del país i a totes les persones amb qui hem treballat. Gràcies de tot cor. Ser president de Catalunya ha estat l'honor més gran de la meva vida. Estimo la gent d'aquest país i continuaré treballant per un país lliure i socialment just, perquè la ciutadania de Catalunya s'ho mereix. Visca Catalunya lliure. president, bon dia. Uh, ahir a la nit, aquesta nit passava, vostè parlava d'assumir responsabilitats individuals i col·lectives. Vostè avui comença a prendre aquestes responsabilitats individuals. M'agradaria saber si pel projecte d'Esquerra és necessari també que s'assumeixin aquestes responsabilitats col·lectives i si això passa per un congrés uh, del partit en què renovi també el lideratge i la presidència d'Oriol Junqueras d'aquest partit. Gràcies. Esquerra Republicana portarà a terme la reflexió, la farem col·lectivament per enfortir-nos i per enfortir-nos perquè tenim un projecte polític que val la pena. Tenim un projecte polític que té 93 anys d'història i ho diem, ho diem amb tot l'orgull, en què sempre hem batallat per la llibertat del nostre país, per la justícia social i sense cap cas de corrupció, amb uns valors republicans que hem defensat. I tocarà enfortir aquest projecte i prendrem, doncs, es prendran les decisions eh, col·lectivament per part de d'Esquerra Republicana i estic convençut que mirarem endavant i, i aquest projecte continuarà. Sí, president, bon dia. Ehm, um, parlava que facilitaria la transició fins a la nova presidència de de la Generalitat, si sí, quina sigui, encara que abandoni la política institucional, es queda el partit fins que es tanqui aquest cicle també. Ehm, um, m'agradaria saber si és partidari Um, després que Carles Puigdemont hagi dit avui que, que es presentarà una investidura, si vostè és partidari d'intentar negociar el que, el que Carles Puigdemont ha anunciat avui o, o negociar una, un suport d'investidura a Salvador Illa des de fora. Gràcies. Miri, PSC i Junts uh, han obtingut uns molts bons resultats en aquestes eleccions, han millorat els resultats i per tant els hi correspon amb ells. I nosaltres ja hem decidit uh, assumir la decisió de la ciutadania, la ciutadania ens ha dit que hem d'anar a l'oposició i ho assumim, i jo assumeixo també els resultats eh, personalment, i ho faig. Per tant, eh, seran eh, PSC i Junts qui hauran d'entendre's, hauran de saber com gestionar aquesta situació. Bon dia, president. A mi m'agradaria saber si de cara a la mesa que s'ha de constituir al eh, Parlament, eh, que és clau per, per la propera investidura, m'agradaria saber si Esquerra negociarà amb Junts eh, per tenir un president del Parlament independentista o com afronta aquesta negociació. Gràcies. Mira, avui és el moment d'assumir responsabilitats, és el moment de fer-ho des d'un punt de vista personal, però també d'encoratjar a l'organització política a que segueixi treballant per aquest projecte polític que val la pena. Uh, I per tant, doncs, en els propers dies ja tindrem temps de valorar els diferents escenaris en l'àmbit parlamentari i calendaris. Avui és un dia doncs, en què més que mai en reafirmo en els valors d'aquest partit. Porto més anys de la meva vida militant Esquerra Republicana que no pas no militant-hi. Per tant em sento plenament identificat amb aquest projecte és un projecte que mai ha abandonat mai ha desertat i que en els moments més difícils i complexes ha donat la cara pel país. Jo intento amb el meu gest d'avui estar a l'alçada d'aquests 93 anys d'història i contribuiré a que en el futur aquest projecte s'enforteixi i torni a vèncer com estic convençut que tornarem a fer que tornarem a vèncer. Per tant tindrem temps en els propers dies i setmanes d'entrar en qüestions més operatives, de conformació del Parlament, i evidentment doncs, qui haurà d'explicar-ho seran doncs, els lideratges del grup parlamentari que comptaran amb tot el meu suport, estima i acompanyament.